i posteriorment, quan acabi la presentació del curs, donarem també veu a la... La quarta i darrera de les conferències que s'han ofert durant aquest mes de novembre amb motiu de les segones jornades d'història tindrà lloc el proper dilluns 27 de novembre. En aquest cas, el tema central de la xerrada serà el turisme. En concret, el doctor en geografia i professor dels Estudis d'Economia i Empresa de la UOC, Francesc González, parlarà sobre el turisme a la Costa Daurada amb una perspectiva històrica i també com a agent de transformació territorial i socioeconòmic. Acabem les jornades amb una conferència sobre el turisme que... denostat per molts, elevat per uns altres. Jo faria reflexionar a la gent que jo em sembla que el 99% de persones un moment o altre hem sigut turistes i llavors de vegades quan patim el turista no ho sabem entendre que nosaltres també potser hem fet patir a altres habitants d'altres ciutats. No? És a dir, el turisme actualment és un factor important amb el PIB de l'Hospitalet, de Catalunya, d'Europa, és molt important i, per tant, jo suposo i crec que se l'ha de mimar. Sempre amb una normativa que estigui molt ben regulant, no podem tampoc permetre que passi com passa a Barcelona, per exemple, però bueno, el turisme és un valor a tindre en compte. Aquestes jornades d'història estan organitzades per l'antena del coneixement de la URB al municipi sota la coordinació de Neus Baena i amb la col·laboració de la Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant i la Regidoria de Cultura i Patrimoni del municipi. La darrera conferència tindrà lloc a 8:15 del vespre a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet. Malgrat que els temes poden semblar molt divers...